¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Yard del Fil patrocina al Casal. Què tal? Molt bona nit. Ara mateix estem així al casal de Telesafor en este dimarts 7 de març. Tan sols un dia per al Dia Internacional de la Dona i, per supost, també a tan sols uns dies per a que arribi la Setmana Gran de les Falles. Les Falles de 2023 que estan ja al foc, està engranant-se tota la maquinària de les Falles de 2023 i nosaltres no hem volgut perdre l'oportunitat de, per supost, presentar-los, mostrar-los què és el que es va a veure en aquestes Falles 2023. Precisament hem convidat a la falla guanyadora del doblet dels ninots indultats de la secció especial. I és que la falla Prado aquest any ha fet doblet i ho ha fet per la porta gran, tant en major com en infantil. I per això volem tindre el gust de convidar, hem tingut el gust de convidar al seu president i a un dels artistes fallers que ha sigut premiat precisament, lògicament, amb este primer premi. Parlem amb el president de la comissió de la Falla Prado, crec que tots els coneixen, Juan Martí, molt bona nit. Molt bona nit, José. Com van les forces ja? Imagina que a tope, no? A tope, però bé, al final diuen que càrrega gust no pesa. I pesa un poquet, però estem fent-ho molt a gust. Molt bé, doncs ara de moment donar-te l'enhorabona per aquest doble èxit que ara contarem i ara ens explicaràs. I precisament una de les parts creadores d'aquest èxit, d'aquest primer premi, és un dels artistes fallers de la Falla Gran, de la Falla Plaça Prado, Pepe Mas de Palacio i Serra. Pepe, què tal? Bona nit. Bona nit. Benvingut. Molt bé, encantats d'estar així una altra vegada. I nosaltres també de convidar-te perquè és un honor tindre al ninot guanyador d'esta secció especial. Heu fet doblete, Juan, ho heu fet per la porta gran, si ho imaginàveu? No, perquè, a veure, no i sí. No perquè és un repte molt complicat, n'hi havia competència, les companyes de secció han posat també tota la carn en l'assador i la veritat és que han presentat uns ninots excepcionals i per tant la competència era alta, no? I per tant, que s'hagi aconseguit el doblet era algo que era no impossible, però era difícil d'imaginar, no? Tot i que l'aposta dels tallers de la nostra comissió, tant Palacio Serra com el d'Ausis Estrugo, han posat tot el que estava en les seues mans per així fer-ho, no? Però això, realment, fins que no arribes allí i veus el que hi ha, doncs és molt complicat imaginar-se res. Sí que és cert que, com bé el deia, hi ha un molt bon nivell i, per tant, era una cosa que era difícil que s'acomplira, no? Però nosaltres havíem treballat per aconseguir-ho. A més, teniu totes les esperances i esteu, jo crec que heu ficat tot l'ànima i tot s'heu volcat directament en que aquests ninots estiguin ahí com a primer premi. De fet, imagina que vosaltres parleu amb l'artista, ara parlarem amb Pepe, però parleu directament amb l'artista, sobretot en aquest ninot, no? En aquesta exposició, en aquest ninot que presenteu. Nosaltres ho cuidem moltíssim, José. Nosaltres portem 30 anys que no baixem d'estar lluitant directament per aquests dos guardons de la millor no de la secció especial, no? I la veritat és que en aquest cas amb Pepe, que tenim una confiança absoluta en el seu taller,
són 15 anys, 15, la falla número 15 és la que anem a plantar en una escassa setmana, ho cuidem tot moltíssim, des de la peça més xicoteta fins als volums més grans, no? I en el linot de l'exposició, pues, concretament, crec que portem ja uns quants anys, no vull dir xifra per no equivocar-me, però portem molts anys estaguem guanyant aquest linot de la secció especial, i és que li posem una especial atenció tant el taller com nosaltres. Teniu competència, bé, ho has dit, han fet una bona presentació els companys de la secció. Teniu competència, a més, este any vam entrevistar a Joan Blanch de la Falla Màrtirs i creador de la Falla Infantil, la qual cosa denota que ahí ja el nivell està complicat. Però, Pepe, eres l'artífice d'este ninot, tu i tot el teu equip. Conta'ns un poquet, abans de parlar del ninot, que ara veurem en imatges, en fotografies, de què va i en què consisteix, quin és un poc la conversa que teniu o el tràmit que feu amb la comissió per a elaborar este ninot que afortunadament ha guanyat el primer premi. Bueno, això depèn de la idiosincràsia de les comissions. En el cas del Prado, pues ve Juan i el seu equip i ens mostren una idea. Fem una pluja d'idees i decidim quina és la millor opció, considerem que és la millor opció per a portar-ho a l'exposició. Una vegada s'ha fet ja el que és l'esbós del monument o esa banda? No, primer l'esbós. Primer l'esbós. Primer l'esbós. Una vegada tenim l'esbós, doncs de què va la falla? D'això, del que siga. Entonces ja pensem en la figura de l'exposició. I a partir d'ahí fem un primer dibuix, el mostrem a la comissió i hasta que li donem en el clau, podríem dir d'alguna manera. Sí que és de veres que el taller marca molt bé ritmes en el cas dels ninots i per això mos premien, o tal vegada perquè es treballem més que la resta. Li poseu més implicació, més hores, més dedicació, imagina que... O que tenim sort i l'endevinem. O que tenim sort, o sigui, a l'hora de dibuixar i de crear, perquè són molts factors els que influeixen a l'hora de que el premi en un ninot. I imagina que en el procés mostreu al client, en este cas a la Comissió Falla Prado, mostreu més o més com va quedant, o si ells decidissin si hi ha que afegir alguna cosa, o com són aquestes converses? No. Una vegada s'accepta el dibuix, a partir d'ahí es modela. Una vegada s'ha modelat, cridem a la comissió i ve el president, el degà de monument, les persones en qüestió que tinguin que veure la figura, la veuen, girem la cara per a la dreta, per a l'esquerra, o sigui, intentem d'alguna manera consensuar i una vegada està ja tot clar, ja s'armassona, es dona de panet, es lija i després ja, en el tema de la pintura, ja la cuidem moltíssim, tant en pintura com en l'ornamentació del ninot. I al final vosaltres el producte final és el que mostreu com quedaria ja uns dies abans que es presenti, no? Sí, clar. L'únic que passa és que, com bé ha dit Juan, nosaltres presentem un ninot en les seccions que participem o en els diferents pobles, però no sabem el que ha de portar els altres. Llavors, tu portes una bona figura, però això no vol dir que vagis a guanyar per decreto ley, ni molt menys. Tu portes una bona figura i si els altres la porten millor, doncs se guanyaran. Juan, una pregunta existencial. Els diners que s'inverteixen en aquest ninot va equiparat un poc al pressupost que té el monument, que destina al monument, aquesta banda, com funciona? En el nostre cas, nosaltres quan negociem amb els artistes sempre parlem que hem de portar una figura competitiva a l'exposició. Aleshores, en el moment que ells ens passen el pressupost, entenc que estarà incluït i comptaran en què s'ha de fer, evidentment, com porten demostrant-nos molts anys, un bon producte per a aquesta exposició del ninot. Està clar que al final també sol ser una mostra del que després vindrà, de com està cuidat tot el que es plantarà en la plaça, i en aquest cas, ja t'he dit que és que la sinergia amb el taller de Palau de Serra com amb el d'Auxes Estrugo és exquisita i el tracte que ens donen és magnífic i estem sempre en converses pendents fent el seguiment i treballant colze a colze perquè al final l'èxit nostre és l'èxit d'ells també. Sempre diguem que el premi d'un ninot indultat sempre va a germana del primer premi de la secció especial del monument. No sé si en el vostre cas, vosaltres jo sé que sempre aposteu i sempre aneu a reafirmar que va ser la millor falla de Gandia, però en este cas
continuem en aquesta suposada forma de veure-ho? Hem viscut de tot, José. Hem viscut anys en què el pressupost global de la falla ha sigut més inferior o més humil, mm-hmm. per dir-ho d'alguna manera, i nosaltres sempre hem continuat apostant, i és una cosa que sempre, Pep està així per a corroborar-ho, sempre intentem que vagi a portar una molt bona figura, no? Independentment del pressupost de la falla. Però sí que és cert que en aquest any concretament, a banda de portar una magnífica figura de l'exposició, a més hi ha hem apostat molt fortament per aquesta falla que es plantarà la setmana que ve a la plaça del Prado, mm-hmm. amb les aspiracions i la intenció de després de 7 anys, tornarà a convertir-nos en la millor falla de Gandia. Uh-huh. Anem a veure si és possible. Pepe, ara sí que ens agradaria que ens detallares més concretament com és el ninot, encara que estem veient imatges de d'aquestes fotografies de ninot, però detalla'ns un poquet l'obra mestra de Palacio Serra. Vale, jo primer vull dir que estic d'acord amb el que ha dit Juan, a excepció de que el ninot després serà el reflexe de la falla. És relativament, o sigui, esta segona intervenció ho ha deixat més clar, perquè n'hi ha anys que el pressupost és més alt i entonces, correcte. I n'hi ha anys que és més fluixet, però nosaltres i la comissió continuem apostant per la figura de l'exposició. Dit això, el ninot per a nosaltres és el buc insígnia. O sigui, és on nosaltres podem lluitar colze a colze contra qualsevol. Ahí ja no depèn del pressupost, o sigui, no és igual que una comissió tinga 10, 15, 20 o 30 mil euros més que la nostra, que ahí és... El reflexe, no? Correcte, o sigui, ahí el que això és, per tots igual, 2.5, 1 per 1. En canvi, tu, una diferència de 15, 20, 30 o 40 mil euros, pues, evidentment la monumentalitat és molt més gran, mm-hmm. però en el ninot pues, és més fàcil, o inclusive hasta les infantils, diria que hasta les infantils. Clar que el pressupost influeix moltíssim, però els infantils és 3x3. I en canvi, tenen una gran per tindre 14 metres o 20 metres i 18 d'ample o... M'entens? De tota manera, sí que estaràs d'acord amb mi que no en el tamany o el tamany es deriva un poc la victòria, no? Perquè no sempre importa, no? Com diguem. O sigui, si tu tens tamany però no tens qualitat, te'n vas a l'àvia. O sigui, això està més clar que l'àvia. Mm. Al final es juga en moltes perspectives, no? Imagine. Mm. Sí, però bueno, sí que és de veres que el pressupost és importantíssim. Mm. No, ahí està, clar. I a més de treballar en Palacio Serra, que té ja un nom i que sabeu que vosaltres treballeu d'una manera molt concreta i qui aposta per vosaltres aposta per cavall ganador, com se sol dir, no? Conta'ns un poc, o avança'ns, millor dit, un poc de... Com serà aquest monument que veurem el proper, en uns dies, el 15 de març, ahí a la plaça del Prado? Concretament el 14. 14, molt bé. I si aneu ahí a ja, la planta. La qual cosa denota que ja el monument serà important, no? No, anem a veure. És que nosaltres es comencem el dia 11. O sigui, nosaltres en 3 dies eixem al carrer. Nosaltres ho tenim ja tot enllestit, tot preparat, i en 3 dies eixem dos grups al carrer, el meu soci per un costat, en un equip, jo en un altre... i des del dia 11 fins al 15, sense parar, a plantar-les totes. Uh-huh. Pues el monument del Prado enguany jo crec que il·lusionarà a la comissió, especialment a la comissió. Nosaltres estem molt orgullosos de lo que han fet i em consta que tant el president com el delegat de monument estan desvanits en lo que, bueno, és que la tenen tot en casa. Uh-huh. Entonces, pues bueno, nos esperarem al 14 per veure la sorpresa. Té monumentalitat? Té monumentalitat. Té pintura, o sigui, anem a veure. El Prado enguany ha fet una aposta forta i nosaltres hem agarrat el compromís i hem tirat el lleu. Això no vol dir que després les altres comissions... Mm-hmm. Que, de fet, vull aprofitar perquè pareixer que jo en un altre mitjà de comunicació l'altre dia vaig dir que si no guanyava Prado i Vilanova... pues que s'acabava el món, el que vaig voler dir és que tant el Prado com la Vilanova van un pressupost per dalt dels altres, entonces, òbviament... La teoria dice que al final... Clar, és diferència a món, no? Al final, els diners, pareix que no, però d'alguna sí, forma... S'han de notar, a veure, si foren 4 o 5.000 o 8.000 euros, pues ahí a lo mejor en Camós la poden jugar. Però quan ja parles de quantitats més altes, lo normal és que la lluita
Siga la dels diners. Bueno, a veure el que passa el dia 16 de març. De moment el president està ben content, en la cara se li nota, l'expressió de la cara se li nota que està ben content i que ahir a la plaça del Prado veurem un gran monument. Me contaves que estàs treballant en 21 monuments arreu de la Comunitat Valenciana, Pepe. Com es pot gestionar tota esta mena de treball i de feina? No sé si recordes que fa un any parlàvem tu i jo en este casal de lo complicat, no?, que ha sigut eixir, va ser eixir d'aquesta crisi deguda a la Covid, i ara la feina no para. Com se gestiona? Pues he de dir-te que nosaltres, quan plantem, per a nosaltres s'haurà acabat la pandèmia, perquè nosaltres encara estem arrastrant la pandèmia, perquè moltes comissions, una d'elles la del Prado, el darrer any va estar donant molts diners sense tindre falla. I llavors nosaltres hem tingut que fer unes falles en el pressupost que vam firmar en el 2020, però quan ja ens havíem pagat alguna cosa l'any passat, o sigui, nosaltres encara estem arrastrant... O sigui, nosaltres tenim ganes de que es planten, de que es cremen, i es començar de zero ja, i dir l'any que ve seran una, 21 o les que siguen, però ja fetes i al dia, no? No, i cobraes estan. El que passa és que, òbviament, com es van cobrar part un any abans... Vosaltres aneu retrasats. Per tal de mantenir l'equip, si no, nosaltres pues, no podríem tenir el nivell que tenim. I tot això també va passar per haver celebrat les falles al setembre. Correcte, imagine. Correcte. Que altres poblacions no ho van fer. Pues anem a veure, nosaltres les 21 falles que tenim que plantar les comencem el dia 11 i n'hi ha dies que el meu grup plantarà 3 o 4 i el del meu soci planta 2. Aixina, o sigui, pues, tu dona compte 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 aixina, dies... Aixina, es diu molt fàcil, però és una feina... A veure, fa vora un mes nosaltres vam enviar a totes les comissions un WhatsApp dient-los tal dia el plantem, volem la grua, volem tants sacs de sorra, no? El maquinillo, la grua, tot per a que cada un tinguera clar. I si nosaltres se'n queda que a les 8 estarem ahir i a les 12 i mitja estarem a l'altre lloc, pues, ho tenim que complir, perquè és que si no, no arribarem. S'ho teniu tot cronològicament medit per a que no falli res i per a que totes les plantades es facin de la manera correcta. El Prado m'has dit que el dia 14 ja veurem monuments a la plaça i ja començarà a veure's algo de... Jo suposo que el 12 o el 13, no sé quan mos ho dirà, ho trauran. No sé quan ho tenen que traure. El que nosaltres tenim clar és que... Que a partir del 14 comença la planta. El 14 a les 8, 8 i mitja, el taller estarà allí per plantar la falla. Molt bé, doncs jo te desitjo la millor de les sorts. Ojalà que vagi tot molt bé. I a Juan sí que li tenim que preguntar sobre ese ninot infantil. El millor ninot infantil no està, o sigui, es troba així l'artífice d'ese millor ninot, de la secció especial, però m'agradaria que ens parlaves d'ell, clar. Pues en aquest cas, al igual que Palacio Serra, sí, el que coneix a Auxil Estrugo i la seva forma de treballar saben que és una persona que és competitiva i que intenta sempre fer el millor possible la seva feina, no? I en aquest cas, a banda de que evidentment hem estat seguint el procés del ninot, i ell s'ha implicat un animalà a nivell personal, perquè a més jo sabia el que anava, però he de confessar que el dissabte pel matí quan vaig entrar al seu taller per a replegar la peça, tenia uns suplements que en ningú moment ens havia comentat, que en ningú moment ens havia dit res, i això ha sigut, diguem, la seva forma de fer pues, també la seva aportació, a banda del que havíem pactat, que està, evidentment, en la il·lustració i tot el que s'havia fet, i ha fet una aposta molt important. Jo he de confessar que tenim moltíssima sort amb els nostres artistes perquè s'impliquen una barbaritat i sempre estan donant-nos la mà per a progressar. Pues en aquest cas, el ninot és una línia molt moderna, una línia més depurada, uns aires un poc més frescos, amb unes tonalitats jo crec que són molt diferents a el que estem acostumbrats a veure per Gandia, no? I sí que és cert que bueno, pues ell s'ha decantat per aquesta línia de treball, tota la falleta va també en aquesta línia, i jo crec que el resultat ha estat magnífic, no? L'any passat ja fer un amago amb el ninot de l'exposició, que no vam tindre la sort d'enguany i no va guanyar, però ja es deixava entreveure, no?, un poc la línia per on volia continuar ell la seua tasca, no? I en aquest cas pues, ho ha fet al màxim exponent,
I la veritat és que no li falta un detall. Per tant, pues, que no puc més que agrair-los tant a Palacio Serra com a Ausias, pues, el seu treball. La veritat és que una gran feina, que hauran dedicat molt de temps, moltes hores, per a poder il·lustrar, per a treballar-la, per a donar-li forma, i que d'esta forma aconseguir el primer premi de la secció especial, que ahí és nada. Bueno, veurem esa, també esa peça, esa falleta infantil, d'ací uns dies ahí a la plaça del Prado, serà un plaer. I, per supost, desitjar-vos la millor de les sorts. No sé si t'ha agradat algo de la competència, almenys en Ninots Indultats. Sí, a mi m'agrada molt la falla, m'agraden molt els ninots i evidentment he vist coses molt interessants des de la pròpia secció, inclús d'altres seccions, no? I n'hi ha molt bon nivell. Jo recomano que tot el món s'acosti a la Casa de la Marquesa per veure aquesta exposició i gaudir dels ninots, que no perquè no tinguin el banderí de la millor secció no significa que estiguen mal ni que no tinguin un alt nivell, tot el contrari, no? I així que anima a tots que vagin, que ho veguin i que la disfruten, que paga la pena. ¿Creeu que este any sonarà la campana, Juan? Home, jo hem treballat amb aquesta intenció. Després, evidentment, com bé deia Pepe, n'hi ha que veure el que trauen els companys al carrer, que estic segur que el nivell serà magnífic. Però bé, jo li tinc molta fe a la falla que hem realitzat, li tinc molta fe als meus tallers, i jo crec que almenys el Prado porta dos fallons en el qual de segur la gent disfrutarà quan es vega. Bueno, pues anem a veure si Telesafor, que estarà el dia de la crema en la falla de la secció especial que guanya el primer premi, estem ahí al Prado, no sé sap. Ojalá. Ja ho veurem, el dia 16 ho comprovarem. Enhorabona als dos per aquest doblet, per aquests dos millors ninots indultats, major infantil de la falla Plaça Prado. Gràcies a dos per vindre. Bona nit, bones falles, que no plogo. Nosaltres ho deixem així, en este dia 7 de març. Demà estarem de nou així a Telesafor, al Casal. Serà el dia de la dona, celebrarem amb més entrevistes. Per exemple, esbrinarem quin és la millor emissió de les falles de 2023. Demà tindrem els convidats així a Telesafora al Casal. De moment, les falles continuen. Recta final està a punt de començar tot. Nosaltres precalentem la festa al nostre casal de Telesafor. Recordem per streaming telesafor.com. Fins demà. Bona nit. Adeu. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Llar del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Llar del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Llar del Fil ha patrocinat el Casal.